Tenim previst celebrar la nostra Junta General Ordinària d'Accionistes en segona convocatòria el dia 22 de març a les 11 del matí. El lloc de celebració és el Palau de Congressos de València. La teva participació com a accionista és important. Només necessites una acció per delegar el vot o votar a distància abans de la Junta, fins a les 11 del matí del 19 de març des de CaixaBank Now o caixabank.com. També ho pots fer a través de les nostres oficines per correu postal o al nostre domicili social. Recorda que pots delegar el vot a favor del president de la Junta amb instruccions de vot o sense i també a favor de qualsevol persona que sigui titular o representi accionistes amb un mínim de 1.000 accions en total. Podràs assistir a la Junta a distància accedint-hi en temps real des de la plataforma d'assistència telemàtica. Hauràs de disposar d'un mínim de 1.000 accions a títol individual o en agrupació i registrar-te a la plataforma el mateix dia de celebració de la Junta entre les 8 i les 11 del matí. Per assistir físicament a la Junta, hauràs de disposar d'un mínim de 1.000 accions a títol individual o en agrupació i presentar a l'entrada la targeta d'assistència signada i un document identificatiu. En cas que siguis una persona jurídica o un representant d'accionistes, consulta les condicions de participació a caixabank.com. Abans que se celebri la Junta, rebràs 3 targetes de participació amb el nombre d'accions de què disposes, al marge de l'entitat on estiguin dipositades. Així mateix, rebràs l'ordre del dia en què figuren els punts que es tractaran. Pots trobar tota la informació i la documentació sobre la Junta al web corporatiu, a la secció Junta General Ordinària d'Accionistes 2024. Finalment, recorda que podràs seguir la Junta en directe a través del nostre web corporatiu caixabank.com.